avui és el Dia Internacional de la Poesia i els alumnes de tercer B us farem un recital poètic. Tant se me'n dona. El que em molesta de les competicions és que sempre es tracta de guanyar. o de perdre i no tant només de córrer. Amigablement, una petita aventura. Joan Brossa. Piscina. Ensurt però somrient. Regalimall lluminós. I s'abandona a prendre el sol. Joan Vinyoli. El comte Arnau. Seràs roure, seràs penya, seràs mar esvalotat, seràs aire que s'inflama. Seràs estarrotirant, seràs home sobre home perquè en tens la voluntat. Joan Maragall. Em declaro vençut. Em declaro vençut. Els gens que em desaten els malviuré sumor. Cada matí em fullaré una rosa, la mateixa, i amb tinta avancent escriuré un vers decadent i enjorós a cada pètal. Us llevo la meva ombra en testament. És el que tinc més perdurable i sòlid. I els quatre pams del món sense neguir que invento cada dia amb la mirada. Quan em mori caveu un clop profund i enterrem-me dempeus cara a migdia. Que el sol, quan surt, m'encengui al fons dels ulls. Així la gent que em vegi exclamada mireu un mort amb la mirada viva. Miguel Martí Pol. Per a una música de Chopin. Quan tu deies amor, els brolladors florien dins la tarda. Quan tu deies amor, un ocell s'ensenia cada branca. Tota la mar s'alçava de puntetes, si el teu nom es canvia a la distància. Te'n recordes amor? Deies amor. I l'herba de la font s'enamorava. Quina ona de silenci descampant les petxines per la platja. Quin oratge d'absència comou aquesta nosa tintirada. El llum de la teva mà, ja inútilment, dibuixa amb llarcadeu el pit de l'aire. Josep Maria Llombart. Poesia ets tu. Poesia ets tu. Poesia sóc jo. Poesia als teus ulls. De marea creixent. Hipnotitzant els meus. Complicitat eterna. MBS. La poesia. La poesia Cal cercar-la on tu saps ja. que és com la gràcia O l'aigua pura i dura. d'una font emboscada. Carles Riba. Mira'm encara i més. Mira'm encara i més, que el temps és un cristall. Entre nosaltres d'arestes fosques que el dia és un vessal on la llum fuja. Mira'm encara i més. I si els ulls no troben l'espai, que els emmiralla. I si els ulls es perden, mira'm encara i sempre, que la llum traça cercles. I l'ombra és una vent. Anna Montero. M'ensenyaren primer a riure'm de tot. M'ensenyaren primer a riure'm de tot. I quan van voler que aprengués a lletra, jo els mirava i reia sense dir ni un mot. Tot i els resultats anaven en empenta, ritme la matèria complicant lliçons. I jo amb tot el morro vinc a fer la befa, van pensar si el tema n'era més seriós. I era que això els treia graus d'intel·ligència, o que no allargava el tret de cagalló. Van mirar-me als ulls just a la nineta, i el somriure estava enforat als fons. Van dir, vinga, neu, obre la boqueta, digues què et fa gràcia, i des de llavors que estic, explica-m'ho en forma de poema. Josep Pedrals. Posaria el teu nom al mig de la casa. Posaria el teu nom vell al mig de la casa, l'encendria, com un foc, com el foc, de coure el pa. Ballaria en silenci al seu voltant. Nu, pelut i fascinat, una dona indesxifrable, un fos ball al·lucinat. Vicent Andrés Estellers. Quan pronuncio la paraula futur, la primera síl·laba ja se'n va al passat. Quan pronuncio la paraula silenci, em desapareix. Quan pronuncio la paraula res, creo una cosa que no té cabuda en cap inexistència. Josep Maria de Segarra. Feliç